sabrem estar a l'altura de les circumstàncies per respondre des de la concòrdia, però amb contundència, qualsevol agressió i que ens faci retrocedir en avanços i llibertats. Que no interrompi les polítiques lingüístiques que han desplegat els seus predecessors de tots els colors polítics, també del Partit Popular, encara que només sigui perquè no resulta legalment opcional. Si els funcionaris, en aquest cas els sanitaris, no estan capacitats lingüísticament, aquest dret que té els ciutadans és d'haver paper banyat. Que ho sàpiguen que cap agressió a la llengua catalana quedarà sense resposta. Què esperaven? Com pensaven que reaccionaríem? Creien que quedarien de mans plegades? No ho saben que si toquen la llengua mos toquen l'ànima? Que no ho saben que la nostra estimació per aquesta llengua és infinitament més forta que el seu odi?